Bon dia! El primer cop que vaig veure el Manel Berga vaig pensar que semblava un actor de cinema mut que s'hagués escapat d'una pel·lícula. Portava, com ara, el cabell perfectament planxat. La indumentària, curosament estudiada, feia més joc amb les formes pintoresques de la seva cortesia extrema que no pas amb cap estil, diguem-ne estàndard, que pogués identificar. Tot ell tenia un aire a la vegada arcaic i original. Recordo que vaig estar una estona desorientat, estudiant-lo, decidint si havia topat amb un altre boig o amb un caràcter fort i independent d'aquests que a mi m'agraden. Mentre l'escoltava, pensava que no era clar si parlava o si cantava. De tant en tant, trencava la musicalitat del seu fraseig d'ocell content i optimista amb una rialleta irònica que semblava que vingués a dir: Bé, no et pensessis pas que sóc tan ruc de prendre'm aquest show tan ben pensat i meditat seriosament. Jo em limitava a mirar i aprendre. Em fixava en els seus ulls, en els seus llavis, en les faccions exòtiques de màscara veneciana que té la seva cara, i el veia en una pel·lícula fent de Rodolfo Valentino. Recordava els articles que li havia llegit a la web del Salvador Sostres, molt ben escrits però d'un entusiasme excessivament dogmàtic i expansiu pel meu tarannà de misantrop hipersensible. Vaig pensar que potser ens faríem amics, però mai no hauria dit que acabaríem fent tants programes junts. Avui parlarem de Top Hat, la pel·lícula més famosa de Fred Astaire i Ginger Rogers. Mentre veia la pel·lícula a la terrassa, il·luminat per una lluna d'agost magnífica, pura com l'aigua cristal·lina d'un destí paradisíac, m'imaginava el Manel interpretant el paper del senyor Bedini, aquell que diu allò de «For the woman, the kiss», and for the man, the sword. Això feia que aquest personatge tan difícil em caigués molt millor i que el Manel em fes una companyia encara més amable de la que ja em fa normalment.